Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa obre un telèfon per lluitar contra la solitud no desitjada de la gent gran. Aquest és l'objectiu del projecte Sempre Acompanyats, que posa a disposició dels ciutadans el telèfon gratuït 900-365-222. Està disponible 24 hores i s'ha fet en col·laboració amb la Creu Roja i l'obra social La Caixa. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars. El comerç veu inassumible un canvi d'horaris si primer no el fa el client i les empreses on hi treballen. Des de l'Escodi confien que es produirà una adaptació intel·ligent i flexible dels horaris. Trenta estudiants de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa presenten 5 projectes al grup Volkswagen Seat. Els alumnes redissenyaran el vehicle urbà i introduiran millores en la mobilitat. La plaça Vella acull aquest divendres a partir de les 5 de la tarda la 8ª mostra de grups locals coincidint amb la celebració del Dia de la Música. La iniciativa vol difondre i potenciar els grups emergents a Terrassa. La penya de San Pedro competirà al grup segon de la primera catalana i tindrà com a rivals, sobretot, equips de la demarcació de Lleida i de Tarragona. La Federació Catalana de Futbol ha fet públiques les agrupacions territorials provisionals en diferents categories. Els 3 representants agarencs de segona, Sant Cristóbal, Sant Lorenzo i Campaia, continuaran al grup 4. El Nen Ràpid és l'últim gran club d'atletisme que s'ha federat a la nostra ciutat. Celebra el seu primer aniversari i ho fan amb un important creixement del nombre de corredors. Terrassa posa en marxa un telèfon per lluitar contra la soledat de la gent gran. L'objectiu és detectar els casos de persones que viuen aquestes situacions i solucionar-los. Detectar els casos de persones que viuen situacions de soledat no volguda i solucionar-los. Aquest és l'objectiu del projecte Sempre Acompanyats, que posa a disposició de la ciutadania el telèfon gratuït 900-365-222, disponible 24 hores al dia i atès des del Centre de Coordinació de la Creu Roja. A aquest número poden trucar totes aquelles persones grans que es troben en situació de soledat no desitjada i necessiten suport. També està obert als ciutadans que coneguin al seu barri alguna d'aquestes situacions i es reclama la col·laboració de la ciutadania per detectar-les i fer-les visibles. La iniciativa forma part del projecte impulsat per l'Ajuntament, l'obra social La Caixa i la Creu Roja amb l'objectiu de prevenir la solitud de les persones grans, donar visibilitat i conscienciar la població sobre un problema creixent. La campanya de sensibilització que pretén, per una banda, fer conscient a la ciutadania de la problemàtica, de l'existència d'aquest fenomen i per una altra banda també implicar-la, que col·labori. Llavors, cadascú en la seva mesura, sigui un veí, sigui un comerciant, que pugui conèixer alguna situació, que la pugui detectar i que pugui posar-se en contacte a través del telèfon o a través d'alguna persona de Creu Roja o alguna altra persona del grup per traslladar aquesta situació. Una xerrada celebrada al Casal de la Gent Gran de la Maurina a càrrec de l'educador social i especialista en gerontologia social, Eduard Verge, ha inaugurat aquest dimecres el programa. El telèfon 900-365-222 i la iniciativa s'ha posat en marxa com a prova pilot als barris del districte 4 de la Maurina, Can Aurell i la Cogullada, una zona on viuen soles 1.362 persones més grans de 65 anys. Parlem ara de comerç. El sector comercial veu inassumible un canvi d'horari si primer no el fan el client i les empreses on treballa. Responsables de l'Escodi parlen, a més d'una revolució de canvis accelerats en la forma de la presa de decisions dels consumidors que s'afegeix al canvi econòmic i a la irrupció de les noves tecnologies. La setmana dels horaris ha tornat a posar sobre la taula la necessitat d'una reforma horària per millorar el funcionament de la societat i la qualitat de vida. La feina condiciona bona part de l'organització del nostre temps, sobretot en determinats sectors econòmics. El comerç, tot i no ser l'únic, és un dels que més fortament en pateix les conseqüències. Ha d'adaptar-se a l'horari dels clients i, mentre aquest no canviï, el sector no veu possible cap modificació. El tema està en anar-se reinventant. Llavors,
trobes dues realitats, gent que li està anant malament, però perquè, bueno, pues per circumstàncies, si la seva clientela va quedar molt tocada per la crisi, o gent que t'està dient, ostres, ara les coses comencen a anar més bé, o he trobat aquesta idea que m'està suposant doncs, tot un filó de negoci diferent i que no existia. I estem disposats a fer coses diferents de les de temps enrere. Vull dir, senzillament és això, seguir la velocitat del client. Des de l'Escola de Comerç i Distribució confien que es produirà una adaptació intel·ligent i flexible dels horaris en funció de cada tipus de negoci i respectant les regles de la competència. Segons l'Escodi, un altre dels reptes actuals del sector és adaptar-se al nou comportament del consumidor i a la manera com pren les decisions de compra. O sigui, amb un consumidor que està superinformat, que està disposat doncs, a buscar informació a on sigui, amb el canal físic, amb el canal online, no tothom val llavors per estar atenent o gestionant en el punt de venda. Llavors jo penso que aquí l'aposta que té més gran el sector en els propers anys, o sigui, les empreses grans ja ho estan fent, però tot tamany d'empreses, l'aposta pel talent, l'aposta per la formació dels propis empresaris i dels seus equips. Segons Beltrán, cal tenir molt en compte tant el canvi econòmic com la irrupció de les noves tecnologies. Tot plegat fa que el sector necessiti gent molt més formada. Mentre la gent estigui majoritàriament sortint de treballar de tots els altres sectors tard, al final la seva oportunitat d'anar a comprar i d'aprovisionar-se doncs, pel sopar o per el que necessiti per la setmana, doncs això es produeix tard i per tant el comerç, si no tindria sentit que fes una adaptació d'horari si no l'han fet els altres sectors, senzillament perquè no es trobarien botigues i consumidors. Des de l'Escola de Comerç creuen que el sector està vivint una autèntica revolució en canvis molt accelerats i caldrà apostar per noves fórmules. Les petites i mitjanes empreses també han de fer front a canvis constants. Una de les necessitats més urgents actualment és la internacionalització. Imprescindible, segons el SECOT, si es vol sobreviure avui dia. Per aquest motiu, presenta als seus socis un programa per dissenyar un pla de negoci i com vendre a l'exterior. La internacionalització ja no és una opció, és una necessitat. És el que opinen els experts. Per aquest motiu, el Club SECOT Internacionalització presenta als seus socis un nou programa específic per ajudar les petites i mitjanes empreses a dissenyar el seu propi pla de negoci i a augmentar les vendes a l'exterior. S'anomena IPIME i es diferencia de la resta de propostes que ja existeixen en aquesta reflexió personalitzada. L'empresa ha de reflexionar, ha de pensar quina ha de ser la millor manera per millorar la seva competitivitat. No? En aquesta primera presentació del programa per intentar reclutar empreses interessades, s'ha explicat que la feina es farà de forma personalitzada en 4 tallers bàsics de 28 hores lectives que costen 1.000 euros. Després hi ha una fase d'assessorament optativa per implementar el pla fins a arribar a les 38 hores que costen 1.200 euros més. Que en els propers 5 anys seran decisius per una qüestió, perquè la globalització s'està internacionalitzant, cada vegada les xifres de comerç internacional doncs, seran més elevades, donat doncs, les cooperacions amb altres blocs econòmics o països, com pot ser el Tractat de Lliure Comerç d'Estats Units i Europa, i per tant, en aquest sentit, Catalunya no pot quedar al marge. Al final del procés, cada firma tindrà un full de ruta propi vàlid pels propers 3 anys. Cada empresa haurà desenvolupat una proposta de valor i un marc de treball i també haurà identificat mercats potencials i les possibles traves administratives. Però ens falta... Una trentena d'estudiants de l'Escola d'Enginyeria han estat escollits entre 80 sol·licituds del grup Volkswagen SEAT. Han presentat 5 projectes per redissenyar el vehicle urbà. 30 estudiants de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa han presentat 5 projectes al grup Volkswagen SEAT per redissenyar el vehicle urbà i introduir millores en la mobilitat. Els 30 estudiants s'han escollit entre les 80 sol·licituds rebudes per aquest laboratori d'idees i s'han dividit en 5 grups, buscant sempre la transversalitat i la diversitat d'especialitats. El que més m'agrada del projecte Creative Lab és que els alumnes han sigut els protagonistes de l'aprenentatge. No? És a dir, aquí els tutors, els professors, els hem acompanyat. No? Ells han anat avançant en la seva recerca, en la seva investigació, en el seu aprenentatge. Cadascun d'aquests grups ha desenvolupat un projecte diferent.
un sistema per compartir música i informació entre grups de cotxes, una tecnologia que detecta obstacles, perills i rutes alternatives i ho fa visible a la resta de conductors de la zona, una aplicació que informa de la disponibilitat de places a la zona, un sistema que dona punts als bons conductors i els permet bescanviar per carburant i recanvis, i un cotxe modular que permet distribuir places i emmagatzematge en funció de cada necessitat. Evidentment, l'aplicació real o actual d'aquests projectes en els cotxes tal i com els entenem ara, doncs potser de moment és limitada, però sí que és la primera llavor per continuar doncs, treballant o investigant en aquesta línia i, per què no, doncs alguna d'aquestes propostes les podem veure en un futur no gaire llunyà. Davant l'èxit d'aquest primer Creative Lab, tant l'Escola d'Enginyeria de Terrassa com el grup Volkswagen SEAT ja estan treballant en una segona edició d'aquest laboratori d'idees. De fet, ja s'estan recollint les sol·licituds dels alumnes per començar-hi a treballar al setembre. Continuem parlant de mobilitat. L'empresa de Viladecavalls, Circontrol, està desenvolupant el sistema de recàrrega de les bicis elèctriques del Bicin. 55 punts de recàrrega i 300 vehicles conformen la prova pilot de Barcelona, que es podria estendre a Milà i París. Els carregadors, les estacions de recàrrega i tot el programa informàtic que gestiona el sistema de les bicicletes elèctriques públiques de Barcelona, Bicing, s'ha desenvolupat i fabricat a Circontrol, l'empresa de Viladecavalls líder mundial en el seu sector. Les bicicletes elèctriques del Bicing van començar a circular el desembre de 2014 per complementar el servei habitual, promocionar la mobilitat sostenible i els vehicles no contaminants en una ciutat on l'orografia feia perdre usuaris quan el trajecte fa pujada. La prova pilot acaba a finals d'any i ja hi ha 4.000 usuaris registrats. El projecte pilot consisteix en carregadors a 55 punts de la ciutat amb un total de 300 bicicletes elèctriques. I el temps de càrrega, si una bicicleta arribés completament descarregada, és d'aproximadament 2 hores i l'autonomia que té la bicicleta després d'aquesta càrrega són uns 45 quilòmetres, llargament suficient per l'ús que se li dona. El sistema que hem fet de recàrrega s'adapta en el sistema que ja hi ha de les bicicletes que no són elèctriques, de manera que amb la mateixa targeta i el mateix tipus d'estació es pot funcionar. El Bicing té més de 95.000 abonats registrats i més de 5 milions d'usos anuals. A més de Barcelona, altres ciutats s'han interessat per la tecnologia de Circontrol per implementar en els seus serveis públics de bicicletes elèctriques. És el cas de Milà o París. A la capital francesa, les primeres proves es podrien veure circulant a finals de 2015 o principis del 2016. La cambra li ha atorgat el premi a la internacionalització sostinguda. Passat la crisi i ha resultat que ara el 90% de les nostres ventes són a internacional i hem crescut, de manera que avui som el doble de persones que fa 5 anys i la nostra facturació és el triple. Actualment, l'empresa de Viladecavalls factura 14 milions d'euros a l'any i compta amb més de 20.000 punts de recàrrega de vehicles elèctrics de tot tipus repartits per tot el món. Els arbres caiguts per les ventades del passat mes de desembre es converteixen en punt d'intercanvi de llibres. Alguns troncs dels arbres afectats s'han reconvertit en biblioteques col·lectives amb l'objectiu de fomentar la lectura entre la ciutadania. Arrenca a Terrassa Art Llibre, una nova proposta de Brook Crossing o d'intercanvi de llibres, fent servir de llibreries els arbres caiguts en les darreres ventades del mes de desembre al Vallès. Alguns dels troncs d'arbres s'han reconvertit en biblioteques col·lectives amb l'objectiu de fomentar la lectura i la participació entre la ciutadania. Àgora Terrassa, un espai de diàleg i participació ciutadana que repensa la ciutat del futur, presenta el projecte aquest dimecres davant la Biblioteca Central, amb la lectura de fragments de llibres a càrrec d'alguns ciutadans. El veritable sentit de l'Àgora és crear aquestes condicions de possibilitat. No? Si no ens haguéssim trobat, si no haguéssim mantingut aquest espai de trobada, segurament aquesta idea hagués passat i hagués circulat per la ciutat sense relar. No? Creiem que el fet de trobar-nos, no? De repensar de quina manera ens relacionem, quins hàbits i quines regles del joc d'aquest tauler comú que compartim,
han quedat obsoletes, no? Hem de revisar quines, evidentment, hem de mantenir, però quines hem de revisar, no? I això ho hem de fer junts, ciutadans, administració i polític. En principi hi ha troncs reconvertits en llibreries davant la Biblioteca Central i la BD6 a Francesc Macià. També hi ha punts d'intercanvi als Amics de les Arts davant l'espai empresarial Quadrant Punt Zero i el Parc de Sant Jordi. L'objectiu és crear una xarxa més àmplia d'intercanvi de llibres pels diferents espais públics de la ciutat. L'espai de debat Àgora Terrassa ha impulsat aquest projecte per dinamitzar la ciutat, amb el suport i la col·laboració d'Amics de les Arts, l'Associació d'Entitats per a la Inclusió, la Xarxa de Biblioteques Públiques i Gestió d'Espai Públic de l'Ajuntament. Marxem ara fins a Can Roca, que tindrà un nou espai per fer exercici a l'aire lliure. A diferència d'altres aparells de la ciutat, aquests estaran adreçats a públic més jove. Tindran un cost de 18.000 euros. La plaça de Can Roca comptarà aviat amb un espai per fer exercici a l'aire lliure. Aquests dies estan finalitzant els treballs d'instal·lació de 5 elements per fer esport. A diferència d'altres aparells pensats especialment per persones grans i que estan instal·lats a d'altres emplaçaments de la ciutat, aquests nous estan adreçats a públic jove i adult. I podran fer diversos exercicis gimnàstics per tonificar i enfortir les diferents parts del cos. Abans d'instal·lar els aparells a la plaça de Can Roca, el Servei Municipal de Gestió de l'Espai Públic ha fet treballs per adequar l'espai. S'ha excavat el terra, separat el rec automàtic i construït un bordó per separar l'àrea dels jocs, amb paviment de sorra, de la superfície annexa on hi ha la gespa. Just després ha començat la instal·lació dels 5 mòduls. Aquests elements s'han encarregat a l'empresa Espartans Building BSN per un import de gairebé 18.000 euros. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament de Terrassa vol potenciar la plaça de Can Roca com a lloc de lleure, no només per als infants, sinó també per altres franges d'edat, alhora que vol fomentar els hàbits de vida saludables. El futbol, l'hoquei herba, el futbol americà, el ciclisme i l'atletisme protagonitzen avui els esports. Ens explica tot més detalladament el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. A l'espera de saber la confecció de la majoria de les plantilles de futbol, sí que ja es comença a saber els rivals dels equips agarencs. La Federació Catalana ja ha fet públiques les agrupacions de primera i segona catalana. La Pinya Sant Pedro, si acaba competint amb aquest nom, ho farà al grup segon de primera. La Federació Catalana de Futbol ha fet públiques les agrupacions territorials dels equips que competiran la temporada vinent a primera, segona i tercera catalana. Els grups són provisionals, ja que els clubs poden demanar canvis fins al 21 de juny i perquè encara estan pendents de confirmar els ascensos i descensos compensats. La Penya Sant Pedro jugarà al grup 2 de la primera catalana. En aquest grup hi ha majoritàriament equips de Tarragona i de Lleida. Tradicionalment, quan el Sant Cristòbal competia en aquesta categoria, s'enfrontava amb els equips de Barcelona i de Girona. Balaguer, Castelldefels, Sant Boià o Vilanova i la Geltrú són alguns dels equips més potents del seu grup. Cal esperar, però, si la Penya Sant Pedro acabarà competint amb aquest nom o amb el de Terrassa Futbol Club, o si ho farà en aquesta categoria. La segona catalana tornarà a estar representada per tres equips agarencs. El Camparellada, després del seu ascens, cobrirà la vacant deixada per la Penya Sant Pedro. Els altres dos equips de la ciutat són Sant Cristòbal i Sant Lorenzo. Els tres equips estaran un cop més al grup quart d'aquesta categoria. A l'Assemblea General Ordinària de la Federació, que tindrà lloc el proper 27 de juny, es faran públiques les agrupacions definitives. Dimarts informàvem del sopar del Festival del Hockey Català celebrat a l'Atlètic i del missatge que va donar el seu president Josep Maria Biosca referent al salt competitiu que haurien de donar els equips de la Lliga Espanyola per competir a Europa. Doncs bé, sembla que el conjunt de Can Sales vol tornar a saltar el títol de Lliga i fer un bon paper a l'Eurohockey League. I és que Roger Pallarols, el tècnic de l'Atlètic, comptarà amb reforços d'autèntic luxe per la propera temporada. Roc Oliva, després de dos anys jugant a Holanda, torna al club on s'ha format com a jugador. L'acompanyarà a la davantera l'excapità del Club Deportiu Terrassa, Oriol Bach, que prové de l'Heracles belga. L'Atlètic recupera tres jugadors més de casa. De Bèlgica arriben el porter Pol García Cascón, del Royal Daring, i el mig centre Marc Pujal, del Royal Leopold, mentre que del Push holandès s'incorpora Dani Malgosa. Són baixa Iñaki Freixa, que s'ha retirat, Jason Niles, Gaspar Bogmacten, Edu Roig, Santi Malgosa, Fran Di Mercurio, Pere Otonell i Joan Tarrés.
La plantilla està pràcticament tancada amb 17 jugadors i s'ampliarà a 18 durant l'aturada hivernal amb la incorporació d'algun jugador del Vallès. Els Terrassa Reds són els nous campions d'Espanya de futbol americà en categoria cadet després de vèncer la Final Four disputada el passat cap de setmana a la localitat aragonesa de Calatayud. Els agarencs van derrotar en la gran final els Osos Ribes per un clar 45-20. En la semifinal s'havien desfet de les Rozas Black Demons per 43-18. Els Reds van ser molt superiors i els touchdowns aconseguits en el primer temps van encarregar la victòria al descans, al qual es va arribar amb un tanteig de 26-6. A la represa, els terrassencs van controlar perfectament el partit i van sumar un nou títol a la seva brillant temporada, ja que ja tenen a les seves vitrines la Lliga i la Copa Catalana. A més, el jugador dels Reds, Juan Ruiz, va ser escollit MVP de la Final Four. Un total de 95 ciclistes van participar diumenge al Campionat de Catalunya Cadet i Femení que es va disputar a Terrassa sota l'organització de la Penya Ciclista Niquis. La majoria dels participants eren de la categoria cadet masculina. Entre els corredors inscrits a la competició, equips del País Basc i també de França, que van incrementar el nivell de la cursa. Els ciclistes, en funció de la categoria, havien de recórrer 50 o 68 quilòmetres per la comarca, amb l'Alt de Gallifa com a punt més alt de l'itinerari. De la delegació local cal destacar la victòria de Beatriu Gómez del Club Ciclista Can Anglada en categoria Elite i el títol de Laura Méndez de la Penya Ciclista Niquis en l'apartat júnior. ¿Cuánto hay hasta la salida? Home, jo crec que no per nosaltres, sinó per Terrassa. Tens de tindre en compte perquè Terrassa acollir un d'això al Campionat de Catalunya, això sortirà a tot arreu. Tens de tindre en compte que hi ha dos equips de País Basc, de Vizcaya, hi ha dos equips del nord de França, ai, del sud de França. Vol dir que pel nom de Terrassa, no per la penya ciclista, sinó per Terrassa, és important. Van començar amb 10 atletes de manera espontània, però després d'un any ja en són 84. Estem parlant d'Anem Ràpid, un dels últims clubs federats d'atletisme que s'ha creat a la nostra ciutat. Hem estat amb aquest grup de corredors en aquest primer aniversari per conèixer els seus propis reptes. Ja fa anys que és un esport a l'alça, però no hi ha manera que el running passi de moda. De fet, el nombre de corredors creix any rere any. N'és un exemple els grups de runners que es formen per anar a entrenar. Els reconeixem perquè van tots d'un mateix color, sovint llampant, i porten el nom del seu grup ben visible a la samarreta. És el cas del grup terrassenc Anem Ràpid, creat ara fa un any de manera espontània per una desena d'amics i que avui ja compta amb 84 membres. De fet, abans d'un mes ja n'eren 30. Bueno, quan vam començar a moure una miqueta el fet de crear el club, més o menys cadascú dels, érem uns 9 o 10 que vam decidir fer-ho, i cadascú li va dir als seus amics. Jo, per exemple, hi vaig dir uns 15 o 20, tots em van dir que sí, molt bé, aquest coneixia un altre, l'altre coneixia l'altre, vam sortir a córrer amb el color rosa, que crida molt l'atenció, la gent deia, ostres, qui són, tal, molta gent ens va preguntar què s'havia de fer, i bueno, ja, per exemple, s'apunta gent que potser jo ni l'he vista mai, o que és amic d'amic de tal, o gent que ens ha vist a curses i els agrada després el rotllo que hi ha, l'ambient. En aquest temps, Anem Ràpid ja ha participat en grans esdeveniments com les maratons de Barcelona i Madrid i han aconseguit el suport de fins a 8 patrocinadors i els seus responsables volen crear ja un grup de muntanya. Aquest any estem pensant en fer Bilbao, per exemple, a l'octubre, anar a algun campionat de muntanya i seguir agafant adeptes, aviam, gent que sigui de la religió del running, perquè això ja és una religió. Anem Ràpid no té seu social perquè les reunions de treball es fan al carrer amb pantalons curts i amb sabatilles.
doncs, un nou club. De fet, ja fa un any, Laura, que els veiem córrer pels diferents curses populars que es fan a Terrassa i a la comarca, i a més, amb aquest color llampant que realment és fàcil de... Són molt visibles. Bueno, això està de moda, no?, el running, aquests colors fluorescents. Sí, i... sí, sí, hi ha de tot una mica. Molt discrets. Són molt discrets. La qüestió és fer salut. I tant. I córrer, saps que és el més barat que hi ha. Ara I tant. El més econòmic. Gràcies, Joan. Demà Vinga, més coses. Més coses demà. Bona nit. Adéu, bona nit. La Generalitat ha reconegut la feina de la Fundació Torre del Palau vers la cultura. L'entitat es dedica a activitats culturals, com l'edició de llibres de Terrassa, la concessió d'ajuts a estudiants del Tercer Món o la formació de futurs espectadors a través del programa Pedagogia de l'Espectacle, hereu de la mítica Rialles. Un dels 21 diplomes que el conseller de Cultura, Ferran Mascarell, va lliurar el 4 de juny a entitats catalanes declarades d'interès cultural, va premiar la tasca de la Fundació Torre del Palau. L'entitat terrassenca es dedica a activitats culturals i de lleure, com ara l'edició dels llibres de Terrassa i la concessió d'ajuts a estudiants del Tercer Món, concretament a estudiants de secundària de Guatemala, tot i que la seva principal activitat és la relacionada amb pedagogia de l'espectacle, hereva de la mítica Rialles. El que fem és formació d'espectadors, és a dir, a l'escola s'ensenyen moltes matèries, però ningú no ensenya a fer d'espectador de teatre, de cinema, de música, de dansa. Aleshores, nosaltres programem activitats d'aquestes per a escolars, per a joves, per a nois i noies doncs, amb edat escolar, per això en diem pedagogia a l'espectacle, i el que ensenyem és a mirar, a aprendre a través de, és a dir, a preparar les audicions, a preparar els espectacles i després a fer una reflexió sobre el que s'ha vist, sobre el que s'ha sentit. Però l'entitat terrassenca vol seguir creixent i per això li reclama un paper més rellevant a la Fundació Antiga Caixa de Terrassa. Últimament sembla que ens fixem més amb el seu o amb la seva branca social, amb FUPAR, etc., amb la llar d'avis, de l'ancianitat. Està molt bé, segur, això ha de funcionar, però nosaltres reivindiquem que també aquesta fundació, que és entre altres propietari d'aquest edifici on estem ara, el Centre Cultural, ha de seguir potenciant les activitats culturals i nosaltres voldríem tenir-hi també un paper més rellevant dintre la Fundació per poder seguir imprimint aquest caràcter cultural que ens semblava que l'antiga obra social de la Caixa també tenia. El reconeixement a més de 30 anys de feina li serveix a la Fundació Torre del Palau com un incentiu per seguir treballant per la cultura. Parlem ara d'art. L'Escola Municipal d'Art i Disseny presenta una exposició amb els treballs i el procés creatiu dels seus 230 estudiants. Per això s'ha obert al públic els tallers de creativitats i expressió artística, ceràmica, pintura, dibuix o escultura. Referents és el títol de l'exposició dels millors treballs dels alumnes que cursen estudis artístics a l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa. El centre obre les seves portes amb una mostra que culmina el curs 2014-2015 per ensenyar el procés creatiu dels seus 230 estudiants. El camí seguit pels alumnes durant 9 mesos i el producte d'aquest procés creatiu de gestació. Per això s'han obert al públic els tallers d'expressió artística, ceràmica, pintura, dibuix, escultura, gravat, fotografia, ebenisteria i el dedicat als nens i joves entre 8 i 12 anys. L'exposició la veureu que d'alguna manera estan convisquent obres de tots els tallers. El que sí que, com que entenem fonamental el que és la part de procés i la part de taller en si, més que l'obra final, tenim obert els tallers i en ells es poden veure doncs, totes aquelles obres doncs, que no hi caben doncs, en aquests espais. El balanç del curs que es tanca és totalment positiu, amb el refermament de la confiança en la seva metodologia i acció formativa. Any rere any anem augmentant en matrícula i que pensem que l'oferta que tenim aquí és prou diversa i a més que reuneix tota una sèrie de condicions que penso que és bo que la ciutadania ho conegui. I és que ho fem des de lo que serien els nivells més bàsics,
el de, per la gent que no coneix ni que són les tècniques ni procediments, fins a la gent doncs, que ja té com una certa experiència i un cert bagatge amb aquestes àrees artístiques. La inauguració de referents celebrada aquest dimecres ha servit perquè el regidor Amadeu Aguado reiteri la confiança de l'Ajuntament en aquest centre i el seu esforç per mantenir l'accessibilitat a la cultura i la creativitat. Cinc bandes terrassenques tocaran aquest divendres dins la mostra de grups locals que se celebra coincidint amb el Dia de la Música. Es tracta de la 8a edició d'un certamen que organitza la Casa de la Música. Perquè no hi ha recurs, no hi ha recurs, perquè no hi ha recurs, no hi ha recurs. Són el grup musical Els Collons del Pare Rebava i aquest divendres obriran a partir de les 5 de la tarda a la plaça Vella, la 8a mostra de grups locals. De moment no volen dedicar-se professionalment a la música, però ja porten incontables concerts en sales petites, han gravat 2 discos i tenen material per editar-ne un tercer. Tot i haver-hi una base de cançó d'autor, crec que també hi ha una base de tots aquells referents més punks o més de trash o més de rock dur que hem escoltat. I per nosaltres, ens fa, com sempre, ens fa il·lusió, no? Perquè primera perquè és Terrassa, segona perquè compten amb tu. La mostra també compta amb l'actuació de Lluís Paloma i Els Visitants, seguits per Fulcanelli i Destral de Guerra. La música dels Akiva tancarà una nova edició d'aquesta proposta de la Casa de la Música. Amb aquesta activitat es vol difondre i potenciar els grups emergents de la ciutat dins un ampli ventall de músiques i estils. L'objectiu que busca és donar a conèixer, promocionar grups de Terrassa que potser normalment no tenen tanta coneixença o no fan molts concerts i és l'oportunitat perquè puguin tocar. A més, amb aquest concert doncs, també se'ls grava en directe, se'ls fa una gravació molt bona perquè tinguin també un material més per al qual tenir en compte i fer-se més promoció a la vegada. Creiem que és un punt i un referent per als grups de la ciutat que volen ensenyar la feina que estan fent, perquè a més a vegades hi ha grups que estan començant, com també hi ha grups que potser porten anys funcionant, però aquell dia doncs, estan a la seva pròpia ciutat amb un equip muntat i amb tota una producció al darrere important per poder ells ensenyar la música que fan. Per actuar a la mostra, els grups han hagut de sol·licitar entrar en un procés de selecció que sobretot té en compte la situació musical de cada banda. Aquesta és la 8a mostra que organitza la Casa de la Música amb motiu del Dia Internacional i coincideix amb els anys que fa que l'entitat de suport als joves músics treballa a la ciutat. Marxem. Ho fem, com sempre, recordant-vos que podeu consultar més notícies del terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per ser-hi un dia més. Tornem demà amb més coses. Bona nit.